reunit el jurat, va acordar concedir el Premi a la millor iniciativa innovadora de lluita contra l'atur, dotat en 10.000 euros, al projecte Cultivem la Igualtat, presentat per l'entitat Centre Especial de Treball al Pla. El premi va ser valorat pel jurat especialment per l'expectativa de crear 30 nous llocs de treball de persones amb discapacitat que no sempre poden treballar en l'empresa ordinària en un projecte innovador. Es tracta d'ampliar el manipulat i envasat hortofrutícola, especialment fruites i hortalisses fresques, netes, trossejades i envasades a punt pel seu consum. El producte manté les seves propietats naturals i fresques amb l'avantatge que ja ve rentat, trossejat i no incorpora additius o conservants. S'envasen en bosses o safates en una sola varietat o mescla de varietat o espècies. Es tracta d'una aposta innovadora pel treball amb sentit de les persones amb discapacitat. Es manté un exemple pioner del concepte tradicional d'enclavament laboral i representa una clara aposta per a la millora de les condicions d'inserció laboral de les persones amb discapacitat. Entrega el premi al senyor Jordi Menéndez, secretari general adjunt del Departament de Presidència de la Generalitat. Recull el premi Germà Pasqual, superior provincial de l'Orde Hospitalari de Sant Joan de Déu de la província d'Aragó, Sant Rafel. Solament dir moltes gràcies. Soc representant de la institució de Sant Joan de Déu, com sabeu, i dins de la nostra tasca ha estat sempre ésser al costat de les persones que sofreixen i aquest CET, aquest Centre Especial de Treball, el tenim molt al nostre cor i ha estat explicat el que fa. Està al Massenyes, són ara 70 els treballadors, dels quals tots són persones amb discapacitat intel·lectual o amb altres capacitats, com ha dit la consellera, i malalts mentals. Per a nosaltres ha estat una gran satisfacció, és un reconeixement això que estem fent i donem gràcies a la Generalitat per aquesta sensibilitat per al nostre col·lectiu. Moltes gràcies.